la meva mare és escultora i quan jo era petit sempre anava a fer les escultures a la foneria Barberí, de Riudellots de la Selva, bé que abans era Olot, i allà sempre hi havia moltes campanes de diferents mides i bé, l'amo de la fàbrica me les deixava tocar. A mi, com que també sempre m'ha agradat molt la música, això em va fer crear un interès especial per les campanes. He trobat un inventari de 198 campanes, només hi ha concretament 2 campanars que no hi he pogut accedir per problemes de conservació, però tota la resta hi he pujat perfectament, hi he vist totes les campanes i tinc la majoria de dades. Em vaig enterar l'any passat, per casualitat també quan mirant un dia una pàgina web, que hi havia aquest acte, eren 15 dies abans i vaig començar a indagar i al final vam aconseguir fer el repic a l'església de Sant Feliu, d'aquí a Girona, i a 3 esglésies més de la ciutat. Aquest any, de moment, tenim només confirmat a la catedral de Santa Maria i el rellotge de l'Ajuntament. La resta d'esglésies encara estem gestionant-ho, a veure si poden tocar. Bé, el Dia de la Memòria és un acte en recordatori a la cultura i la literatura catalana. És el dia 10 de juny, que és quan es va morir mossèn Cinto Verdaguer. I bé, és una activitat que es fa arreu de Catalunya, en els municipis que s'hi volen adherir, i a Girona es fa una sèrie d'activitats culturals i una d'elles, la més important, és el repic de campanes.